la creació d'una coordinadora que l'objectiu és en defensa de lo públic municipal, bàsicament dels més de 30.000 treballadors. Aquesta coordinadora s'ha muntat arreplegant tots els sindicats dels diferents comitès d'empresa, de les diferents empreses, instituts, organismes, i l'objectiu comença demà amb una manifestació unitària de tots plegats, i l'objectiu és defensar el públic. Us apuntem també que el 22 d'octubre, coincidint amb les vagues de Metro i TMB, convocarem una jornada de lluita de totes les empreses del grup municipal. El 9 de novembre tindrem una nova jornada de lluita i manifestació conjunta de tots els treballadors. I el 23 de novembre, coincidint amb el final de la campanya electoral per les eleccions al Parlament de Catalunya, convocarem una altra jornada de lluita i hi ha sobre la taula una proposta de vaga per a tots els comitès i totes les empreses de treballadors i treballadores municipals. Creiem que la manera de poder lluitar en contra de les mesures que està prenent tant l'Ajuntament de Barcelona com els diferents governs és la defensa conjunta de totes les empreses públiques que presten serveis a la ciutadania. Hi ha una vulneració important del que nosaltres entenem que és el dret a l'autonomia local, que en definitiva no és més que la sobirania local de cada població en relació a les seves institucions. Com diferència d'altres empreses que estan dintre de l'entorn d'esta coordinadora, en Transporte de Barcelona la estratègia de l'Ajuntament ja ha sigut empezar a aplicar el descuento de la paga de Navidad en el mes de setembre, lo que nos ha abocado a la plantilla de autobuses como de metro a empezar a tomar medidas más contundentes con convocatorias de huelga. La negociación colectiva a día de hoy con los reales decretos está rota. A día de hoy es difícil creerse de que llegar a un acuerdo va a significar que se cumpla. Transporte de Barcelona ha tardado 7 meses en romper un acuerdo.